Nosaltres mos explota, la revolta s'acosta, però encara en traten de radicals i aplaudeixen... Ja tornem a ser aquí, la segona part d'aquest meravellós capítol dedicat al Mascle Ros, la revista Foc i Fum i tot el que en revolta en aquell moment històric de les Balears. Per on anàvem? Record que m'havien quedat en 1936 a l'alçament militar dels feixistes, del Generalissimo, del general Franco, aquell enano que mos va tocar les pilotes durant més de 40 anys. Com han explicat ja en el capítol anterior, en Jordi criticava el nazisme a banda que arribés en el poder, era obertament republicà i anticlerical i també anava contra els cacics. Tenia una batalla oberta amb en Joan Marc, que va perdre, però quan li varen permetre va tornar a Sella i va tornar a obrir la revista que en Joan Marc li volia tancar. És a dir, que el tipus era un tipus d'idees molt fixes i molt nobles en aquest sentit. Recordant que en Joan Marc li deien el banquer d'en Franco, no per casualitat, llavors d'alguna manera podríem dir que en Jordi, Mascle Ros, encarnava l'antitesis de tot el que duen aquests joves que venien amb pistoles a la cintura que quedaven muerte a la intel·ligència. Tot i que en Jordi estava a les llistes negres, ell no se va voler exiliar. Hagués tingut l'oportunitat, però no ho va voler fer. També expliquen que familiars seus li van oferir amagar-se a Sencelles, que sabeu que tenien un contacte que el podia amagar. També te dic, ni que fos Sencelles aquí, un lloc super segur. Vull dir, me dius, te podem enviar a Cuba i vale, però li estaven oferint Sencelles. Però sí, com sigui, acudits a part, en Jordi va dir que no se pensava moure de la seva impremta. Llavors s'hi va negar i va seguir en el seu diari a la seva reacció fent feina com sempre, fins que ja mateix el varen detenir. La sort va ser que poc després d'haver-lo detingut el varen alliberar amb càrrecs. Va ser fins a 3 vegades detingut i ficat a la presó, però les 3 vegades, de forma misteriosa, el van deixar partir, totes les vegades. No va tenir mai penes de presó ni va ser jutjat. Aquí apareix un misteri que no m'ha sabut resoldre ningú i tothom ho atribueix a una sèrie de casualitats misterioses, que en Jordi, tot i haver-se ficat amb tothom, en tot el que representava els que van governar 40 anys després, que va ser una dictadura bastant sanguinària i van fusilar a desenes de milers de persones, i just ara us explicaré un cas bastant sonat que tots coneixereu. Tot i això, en Jordi va poder escapar-se i no va tenir ni penes de presó ni va ser jutjat. Diuen que el més probable és perquè un germà seu era militar i va poder mediar perquè l'alliberessin. Per tant, podem dir que en Jordi va ser un d'aquests pocs afortunats que la dictadura no el va aixafar, almenys tant com va aixafar altres, perquè perfectament per el que havia fet el haguessin pogut acusar de moltíssimes coses i haver sortit culpable, perquè la justícia en aquell temps, com sabeu, durant una guerra no funciona de lo millor. Qui no va córrer la mateixa sort va ser en Emili Darder, que era el batlle de Palma, republicà, que abans han llegit un article que anava destinat a ell on li agraïen la feina que estava fent a favor de la sanitat. Llavors, en Emili Darder no és d'estranyar perquè era un batlle republicà, era metge, expert en epidèmies i va promoure prevenció de malalties, va construir Clavegueram de Palma, també va crear menjadors, escoles, escoletes i guarderies. Els temes que, tot i que haver fet moltes coses productives per Ciutat de Palma, Emili Darder tenia un pecat original, i és que era republicà i era catalanista. També era catòlic, ho dic perquè per desmentir una mica la idea de que republicans mataven monges i tal. Emili Darder era republicà i molt, molt catòlic. Dic que en Emili Darder no va córrer la mateixa sort que en Jordi Martí Rosselló, perquè sí que com en Jordi el varen capturar, el varen ficar en presó i el varen alliberar fins a 3 vegades, això el va deixar una mica tocat, però el varen alliberar. Emili Darder, dia 20 de juliol, al vespre, va ser empresonat en el castell Bellver. I el varen acusar, per lo que he dit abans, que t'acusaven de qualsevol cosa, le acusaron de contrabando de armas, rebelión militar, por ser un sectario antirreligioso i separatista. Ho dic perquè d'aquests adjectius quasi totes també els havia fet en Jordi. També hem de matisar que on acusen en Emili Darder de contrabando de armes era totalment fals. I a més l'acusaven de que havia repartit armes per fer una guerra quan la guerra l'havien començat els altres. Llavors no hi havia cap tipus de prova. I la demostració de que l'acusació era falsa és que l'acusació d'Emili Darder, el fiscal demanava 20 anys de presó. I tot i que el fiscal demanava una pena concreta, el jutge va decidir posar-ne una de més alta i en de 20 anys el va condemnar a mort. Llavors, el 24 de febrer del 37, només en 41 anys, en Emili Darder va ser afusellat en el cementeri de Palma i a més va ser públic, va ser com un espectacle. Segons el capellà que li va donar l'Eucaristia, perquè abans de morir
en Emili Darder va demanar que el combreguessin, perquè ja dic que era catòlic, diu el capellà que estava tan dèbil que li va haver de donar l'eucaristia amb una cuera. I a més, no se podia posar ni de peu i el van afusellar assegut. Tot això ho explico per entendre l'estat d'ànim que podria tenir algú com en Jordi o com milers de persones que eren republicanes o que creien una sèrie de valors, quina por o quina ansietat, quina tristesa devien sentir com veuen que companys seus, camarades o amics, eren afusellats o empresonats de forma molt sovint injusta. En Jordi va estar lliure, no va anar a la presó, però la repressió, evidentment, li va passar factura, diuen que emocionalment. Ell mateix va assegurar que no havia tingut represàlies de presó, però sí que li havien tallat les cames, evidentment de forma figurada. Va poder seguir en s'impremta, però no va poder publicar mai més res propi. Molt manco a Foc i Fum. Estem parlant de que una persona com en Jordi Martí, que era molt actiu, era un escriptor prolífic, a l'any 36 va aturar d'escriure coses pròpies. Només va poder editar coses des de més. Va deixar de banda les gloses, va deixar la crítica, ho va deixar tot. Va morir el 1973, en els 83 anys a Palma. Aquí hi ha un punt que me sorprèn, però potser la resposta és més senzilla del que m'imagino. Me deman com és que del 36 al 73, que són molts anys, aquest home no li va explotar el cap, no va escriure, no va poder parlar, no va fer res. I potser la resposta és tan senzilla com no li deixaven, no podia, o tot va ser oblidat. I no ho sé, inevitablement m'he sentit identificat amb les persones creatives que necessiten expressar-se i treure. Jo sóc el primer que estic fent un podcast i he estat dies i dies escrivint això perquè tinc aquesta necessitat. No puc deixar de pensar la tristesa i la pena que devia dur aquest home veient que li havien tallat la llengua, d'alguna manera. Ja per acabar la història d'en Jordi Martí, què deien els seus amics d'en Jordi? Què deien? Mai no n'hi escapava ni una, estava en tot, assegut al despatx, embolcallat amb un babero caqui tirant a groguenc, amb un cigarro a la boca i en cremalló caic no caic. Fitava la gent que el visitava, mig incorporant-se a la cadira en els braços i movia llavis amb un gest rialler molt peculiar. I es cometia la gent amb una d'aquelles sortides tan seves. Uep, que hi ha el bergantell? Sempre encetava la conversa d'aquesta manera. I una vegada la història d'en Jordi ja acabada, me direu, i què més dirà aquest pardal, si encara queda capítol? Bueno, us explicaré. Per començar, us diré molt breument les obres que va escriure en Jordi, que va escriure moltíssimes. Aquí en tenc, diuen que va escriure 50-60. De les que se conserven, per exemple, Calaveres d'un poll, en 1918, El soldat i sa criada, 1919, Huelga de bugaderes, 1922, El geni de sa femella, 1923, Un botifarra, que se'n rebia de tal, Lucas són els mascles, 1928, Viva Espanya, en to irònic, òbviament, 1929, i va fer obra de teatre també i paròdies, que també estrenava obra de teatre, era dramaturg. Per exemple, Tenorio Mallorquín, que era també això, Don Juan Tenorio versió mallorquina, una paròdia. Hazañas d'en Bargeta i en Me cago en tot, una altra. O Sa Roqueta a casa de Ca Nostra. El picarol de na Joan Aina, que va fer en 1928. Com ja he dit abans, a partir del 36 se seca tota aquesta vena creativa. I per si tot el que us he explicat no us dona una imatge suficientment poderosa de qui era aquest home, que era un autèntic treballador, superdotat, incansable i amb una visió política molt clara, a més caparrut, molt caparrut, m'he guardat la cosa més loca per final. Perquè en Jordi Martí trobava que el Quixot, el Quijote de la Mancha, que no estés traduït en el mallorquí, ho trobava un atras, ho trobava un error. I llavors se va proposar traduir el Quixot, que són aquelles 500 pàgines, el va voler traduir en mallorquí, però per si no fos poc, el va traduir en mallorquí en vers. I ell mateix ho explicava en una entrevista que me fa bastanta gràcia com ho explica. Vaig emprar 12 anys en traduir-lo i posar-lo en vers. I varen haver de cridar el metge, i el metge va dir a la meva dona, o bé deixaven Quixote i en Sancho, o acabaria mort o a la loqueria. I és que de nit i dia només veia Quijotes i Sanchos. Sempre escrivia i encara no el tenen publicat. En canvi, el tenia ben venut i no ho vaig voler vendre perquè no ho pagaven el que tocava. És a dir, que el tipus va acabar el Quixot després de tots els anys fent-lo un vers i el metge hi va anar dient perdràs el puta cap, ho has de deixar ja. I el tipus va seguir. I una vegada va acabat, llocs que ho expliquen una miqueta millor, bàsicament li volien oferir molt poc per editar-lo i ell va dir, per tant pot dubtés, me'l queda a Ca Nostra. M'agradaria saber si queda alguna còpia d'aquest Quixot en vers. Ara comença una part una mica més lliure del programa, que és què tenim a l'actualitat? Aquesta gent, aquest home que mos ha oferit a nosaltres, qui ha agafat el seu testimoni? A l'actualitat tenim articulistes, tenim artistes, tenim gent de faràndula que també són putxans en su poda, que també
que també escriuen articles com aquest, vull llegir per damunt. Palma, de sa mà d'esbatla, amb els seus pactes no tenia consol. Estava a la decadència total, bruta, amb pintada vandàliques arreu, sent emprenyada, amb poca seguretat. I jo crec que va lluitar amb totes les seves armes democràtiques, posant-li solució, però no va poder aconseguir-ho. Molta culpa la tenen els seus exsocis de govern. Això és un diari molt llegit que se va publicar, que aquest artista que ataca directament el govern. Més coses. Una pena que es batlle de Valldemossa no m'hagi volgut rebre i això que li vaig demanar sempre a hora. És trist que aquest home, batlle d'un poble meravellós, se comporti d'aquesta manera. Ja diuen que ell governa poc. Governa més els seus socis. Ell volia ser batlle i batlle ha estat. Valldemossa se mereix un polític de més alçada. Però no us penseu que aquest artista només ataca per atacar i sempre està tirant pedres. No és un malhumorat, no us penseu, és una persona intel·ligent, conseqüent, que sempre cerca el millor per tots. Perquè quan les coses se fan bé, també els agraeix. Vos llegeixo un article per demostrar que no només és un malhumorat. Fa un any que tenim el Consell de Mallorca renovat, políticament xerrant. Un consell que costa donar-li una volta de calcetí i treure tot allò que fa nosa i no el deixa avançar. Massa burocràcia excessiva. Ara bé, mallorquins i mallorquines. Tenim un consell que funciona molt bé i en mans del nostre president. M'importa un prova que me diguin que una part que no puc llegir perquè no se podria emetre i segueix. I si dic que el Consell de Mallorca funciona actualment és perquè és així i punt. Au! I qui no pensi com jo, que pensi com vulgui. Tipo, no dona arguments, però està convençuda que això funciona. També té articles d'agraïment a persones també que han contribuït a la cultura de forma profunda. Per exemple, trobava aquest article preciós. Vos parla una persona extraordinària com a esposa, mare, paredina i professionalment una dona amb empenta, una dona amb entusiasme, una dona emprenedora, una dona valenta, una dona lluitadora, una gran companya del seu marit. El nom del seu marit, nom d'ella. Va ser un bon matrimoni, un tàndem imprescindible per la cultura, l'empresa d'aquestes illes. Varen fer un excel·lent equip de treball professional i meravellosa família a l'àmbit privat. I l'article segueix alabant, i no ho puc llegir perquè pràcticament me tancarien el canal perquè pareix que estic llegint una novel·la pràcticament eròtica. Però qui és aquesta dona que he obviat el seu nom? Resulta que són gent que té mitjans de comunicació d'aquestes illes. Jo no sé si és gent bona o dolenta, no sé, gent que està allà, té empreses i té dobbers i fa coses i m'apareix molt bé que la gent faci coses. La persona que ha escrit tots aquests articles me sorprèn perquè té la santíssima sort de sempre combregar les opinions o accions de sectors molt concrets. Que curiosament aquests sectors sempre són els que estan com una miqueta més amunt. És bastant evident que estic sent irònic, no? Ho dic perquè en aquest capítol que estem xerrant d'en Jordi Martí Rosselló m'apareix que la millor manera d'honrar-lo és fer el que fa ell. Res de llegir els seus articles del passat i dir que abans ho fa molt bé. No. Què feim avui nosaltres per honrar la memòria d'en Jordi Martí Rosselló? I el meu petit homenatge que li rendiré avui a en Jordi Martí és desemmascarar aquests falsos artistes de talent qüestionable que estan allà dalt perquè li agrada i pas cul a qui toca. Per mi aquest tipus de persones perverteixen el que se diu la crítica política. La crítica perquè sigui vàlida ha de ser real, legítima i autèntica. Igual que les alabances, han de ser per motius tangibles i sòlids, no per cercar feina. Perquè el que fa aquest senyor no és crítica política, ni tan sols fa articles d'opinió. El que fa aquest senyor se diu currículum, alabances i rendir pleitesia. Perquè pareix que hi ha gent que ha descobert que la millor manera de tenir feina com a artista és ser dòcil, llepaculs i sumís en certes èlits. Sabeu la frase de no mosseguis la mà que te dona de menjar? És que aquesta gent li dona una volta i diu no mosseguis la mà que te dona de menjar, fica-te-la fins en el fondo. I és que si ho pensa fredament té tot el sentit del món. Qui vol dedicar-hi hores i hores i hores a un art que no saps si te donarà a menjar o no, quan és molt més fàcil llepar el cul a la persona indicada i tenir feina a ser un simple panxa contenta? El problema d'aquesta estratègia és que no poden ser tots aquest tipus d'artistes, perquè per començar necessites una llengua sense cap tipus de papilla gustativa i una cara fotudament dura. I també he de dir que aquesta estratègia té un altre fallo, perquè el dia que no siguin els teus en què hi ha llepat el cul que estiguin en el poder, tindràs un temps que passaràs una mica de fam. Vendrà una època on no te voldrà contractar ningú perquè talent no en tindràs i els teus no estaran al poder. Però no passa res, perquè la clau està que quan estiguin els teus, ho has d'aprofitar d'escriure articles en tots els diaris, fer obres de teatre a tots els pobles, fins i tot estar a tertúlies televisives i fins i tot acceptar que te regalin una sèrie de televisió. Fer-ho absolutament tot. Però no us preocupeu, perquè en la quantitat de feina que fan, quan estan els seus, i la quantitat de dobbers que s'embutxaquen, els hi va de sobre per tirar anys sense feina, els hi va de sobre. Us ho puc assegurar, no ens hem de preocupar gent per aquesta. I abans d'acabar el tema dels llepaculs, dos aclariments, perquè vaig a venir que més d'un me dirà sabeu de quina cama cossetges. Primer, això com a lògic funciona a les dues direccions. Palmeros n'hi ha dels dos costats. Però malauradament, en el poder, com està repartit en aquestes illes, tothom veu de quin costat la balança pesa molt més.
No em porta una explicació. El segon agraïment és que aquesta gent, irònicament, s'aprèn molt malament les crítiques i després són els primers que parlen de cancel·lació i arriben a posar denúncies en els jutjats per les coses que diu la gent de Facebook. Tampoc estic a favor de la cancel·lació, jo m'encanta que hi hagi aquests articles, però també m'encanta que jo els pugui llegir i pugui dir la meva opinió. Tal com fa vostè en els articles, llavors crec que estem en pau. Cadascú diu la seva i tot tant. Una així fortifica, tenir les idees clares no anant de tonteria. Rap de poble que pensaves jo. Tornem a un amo tot sol, soc en Guillem Miró, tot i que els meus amics me diuen el barbut desgarbat, i continuem amb la història de Foc i Fum. Foc i Fum se va acabar el 1936, després del cop d'estat. Però, tenim notícies. Foc i Fum va deixar petjada, i en el 2015 un grup de joves d'identitat oculta, que aquí posarem el seu àlies, però mai se varen desemmascarar, de diferents llocs de Mallorca varen obrir un portal que també s'anomia Foc i Fum, però aquesta vegada Foc i Fum, escrit normal, sense sac. Aquest setmanari digital publicava 2 vegades a la setmana i publicava articles absurds, crítiques al govern, notícies que ironitzaven sobre la turistificació, la corrupció, bueno, tot el que podeu imaginar. És com que diguem un Mundo Today, que se podria dir actualment, el Mundo Today, però de Balears. Aquesta versió nova de Foc i Fum va estar activa des de 2015 fins a 2022 i amb aquest temps va treure diverses revistes en paper que se podien comprar i més de 500 notícies i articles. Actualment no publiquen, s'han donat una pausa, però a la seva pàgina web encara podeu trobar unes notícies bastant divertides i també, com han dit abans, curiosament, tot i que van començar a publicar 2015, 2016, 2017, hi ha notícies que apareixen que s'han publicat ahir. I permeteu-me que els hi rendeixi un petit homenatge en aquest grup de persones de nom inventat, que mai van firmar el seu nom, no saben qui són, misterioses, que van escriure aquests articles tan divertits i van atacar en la mesura que podien. Me poso modo televisiu, no me sortirà perquè no tenc teleprompter, jo quan miro a càmera m'ho estic inventant tot, però, vaja, faré el millor que pugui. Som-hi! Tomeu Penyà provoca entre el seu públic femení 2 infarts i 3 crisis de fe al seu darrer concert a Palma. Un estranger belga penja per error la bandera de ISIS per celebrar el Firó de Solla. La bandera del grup terrorista ISIS va onejar tot el matí del passat diumenge fins que veïns varen denunciar a les autoritats que hi havia alguna bandera que no tocava. Mallorca s'omple de xusma sollerica després de la gratuïtat del túnel. La demanada de la gratuïtat del túnel venia per part de la població sollerica que demanava poder sortir de la vall per dur a terme activitats més enllà de l'agricultura o l'estraperlo. Els sollerics són una raça perillosa, gent ermitanya, endogàmica i amb la prepotència d'un francès de bé, argumenta Joan Alcover, professor d'antropologia de la UIP. Mai els haurien d'haver deixat sortir del forat. Crida Alcover quan presencià l'entrada del primer solleric a la universitat. El tip reivindica la crema d'un altre autobús a Mallorca. Aquesta l'haguéssim pogut escriure fa 2 dies, perquè tal qual se li cremen els busos encara a dia d'avui. Un altre tip que també m'ha agradat, un altre tip. El tip amplia la seva flota en 2 carros i 4 someres. Segons un estudi recent, l'ADN neandertal persisteix entre els veïns de Fornalutx. L'últim estudi genètic realitzat per la Universitat de les Illes Balears ha revelat que al municipi de Fornalutx encara persisteix el genoma neandertal entre els seus habitants. A causa del comportament generalitzat d'incivilització que tenen els fornalutxencs, van decidir investigar-los per saber d'on procedia aquesta salvatgeria. Ens expliquen a Margalida Puiggròs, cap de la investigació. Els resultats són clarividents, el seu comportament no es deu a cap manca d'educació ni l'escassetat de cultura, sinó un factor purament genètic. Desarticulada una xarxa de catalans que se fan passar per mallorquins per follar més. Una jove de 32 anys de l'Hospitalet de Llobregat va conviure durant anys amb un català que se feia passar per mallorquí. Menjava qualitats tot el dia i saludava els seus amics dient «Uep, com anam?». No vaig sospitar mai de que no fos mallorquí.
Vaig començar a sospitar després de que no me volgués dur mai a Mallorca i quan hi vàrem anar, me va dur a Serenal. Aquí se va destapar tot. La cursa de roba interior de Bunyola acaba en 6 morts per hipotèrmia i 37 ingressats greus. Telecinco denuncia IB3 per plagiar el concepte telebasura. Aquest se va escriure fa 5 o 6 anys i és pràcticament etern, no? Això se pot repetir cada any, aquesta frase, no? Una batalla entre Mr. Wonderful i Mele Cotó acaba en la pau social de Palma. Mai hauria cregut que posar una tassa que posés persegueix els teus somnis davant una tassa de web salutació oficial pogués provocar tal desastre. Ens explica una llibretera compungida. Com us he dit, hi ha més de 500 articles publicats a la pàgina web, us anima que hi aneu i pegueu unes rialles, perquè ja vos dic, molt d'ells són més actuals de lo que vos penseu. I una cosa és el titular i l'altra és el que hi ha dins l'article, que també és molt interessant. Llavors, vos anim que aneu a aquesta pàgina web per passar l'estona. I l'episodi podria acabar aquí i estaria perfecte, acabaríem aquí a dalt. Però sabeu què passa? Que això és el darrer episodi d'aquesta temporada. I me fa por mullar el micro, que no me'l tornin a donar mai més. Llavors deixa'm fer algunes reflexions abans de partir, perquè si no ho dic rebent. Primer de tot, una reflexió que crec que el capítol ha quedat molt antifeixista. Ha quedat molt antifeixista, ho hem de reconèixer. Per què? I no us enganyaré, jo sóc brutalment antifeixista. Els odio a mort, m'apareix l'escòria més gran que ha parit aquest puta planeta. M'apareixen un perill per la humanitat en general. Ara bé, també crec en les modes i crec que actualment el feixisme no deixa de ser una moda. I per aquest mateix motiu, que jo sigui antifeixista no té cap mèrit ni un. Ara us dic, això no té cap mèrit perquè jo tinc la innata capacitat de sempre anar 10-15 anys darrere les modes. És a dir, quan tothom aquí escoltava pop espanyol d'Operación Triunfo, jo estava escoltant Deep Purple. Quan va començar a agradar Operación Triunfo, aquí se va posar de moda el reggaeton. Quan de cop el reggaeton me va començar a agradar a mi, resulta que el reggaeton ja estava passat de moda i era strap. A mi encara no m'agrada strap, però el dia que m'agradi strap significa que strap haurà passat de moda. I això passa una miqueta en su feixisme. Per exemple, aquest jersei mateix que me veus, vale? Ara direu, ja no està de moda. Aquest jersei, com el van regalar, m'ha apareixer, vaig dir, quin jersei més vell, està empantat. I en aquell moment estava super de moda. I no el vaig dur durant 5-6 anys perquè me fa vergonya. Ara me'l pos. I de cop torna a estar passat de moda perquè ara està de moda anar vestit d'Adidas. I me direu, on cony vols arribar, Guillem? Vos explic molt fàcilment. Tot això ho dic per deixar avui aquí constància de que dic que arribo els feixistes. No arribeu de primeres i m'ho fusileu a tots, o m'ho fiqueu a la presó sense cap tipus de mirament. No, doneu-nos una mica de temps, perquè si com jo, que no és gent feixista, no és que no siguem feixistes, sinó anem una miqueta més lents, però a base de donar-nos canya, vos poseu molt tremendos en nosaltres i mos pegeu els palos que toca, no us preocupeu, que si vos heu de posar tan tremendos, mos feim feixistes. Només dic que a poc, hi ha gent que mos costa evolucionar, mos costa. Perquè ja sabeu dit, pegant, Sant Pere canta. I ara que ja he parlat del jersei, me'l puc treure perquè m'estic morint de calor. Per tots aquells que esteu escoltant el podcast i no m'esteu veient, m'estic traient la jaqueta. Se me veu ara una camiseta que posa qui estima Mallorca no la destrueix. M'he desvelat, ja tothom sap de quin partit polític soc. Banderes de blau, jo som balear. Soc del GOP! Soc del GOP! No soc del GOP, no he pagat mai 4 en el GOP. No he pagat mai en el GOP. Que me registrin si he pagat en el GOP. La darrera reflexió vull fer, abans d'acomiadar aquest podcast, és que vos heu fixat que en Jordi Martí Rosselló, era un artista, un escriptor, un periodista, que tenia les idees clares, i quan en Joan Marc el va atacar, el tipus va utilitzar les seves denúncies per encara fer més befa. Era un tipus que tenia una opinió molt sòlida i no li feia gent de vergonya demostrar què opinava. I, evidentment, els seus escrits no eren per tothom, i tenia un nicho. Jo faig això per aquesta gent perquè és el que jo crec. No volia canviar de bando per agradar a més o menys gent. I això m'ha fet una reflexió. Us heu fixat que els artistes d'ara, així generals, són tots molt educats. Quasi podrien dir que bona gent. Però no bona gent en plan que van a missa, que alguns també, sinó aquest tipus de bona gent que tot li va bé, que li demanes una opinió i te diu, el que tu vulguis, que li demanes carn o peix i te diu, el que tu vulguis, aigua o cervesa, el que te vagi millor tu. No, els artistes són com aquest típic amic que és avorridíssim, que te dona sempre la raó perquè no deixis de ser amic seu. I això fa que mos trobem artistes que fa 2 dies eren els representants del reggaeton més xabacanero i 2 dies després se tornen les persones més puristes, cristianes, fins i tot practiquen el celibat voluntari.
Són artistes que se'n van a Argentina i de cop són del Boca, els encanta el futbol, agafen mate, beuen i diuen «Ai, m'encanta el mate», mentre que Boca posa una cara de pomes agres. El l'endemà van a Brasil, se posen la camiseta de la selecció brasilenya i els encanta l'equip de futbol i se van a fer una foto amb el Cristo Redentor de Rio. A gent que li agrada tot, a gent que li agrada tot el que li agrada a molta gent de forma constant, encara que sigui totalment contradictori entre ells. I és més, no te pot agradar tot. No te pot agradar tot els temps, tota l'estona. És impossible. Tots tenim coses que no mos agraden. A mi, per exemple, en Melendi no m'agrada i en Sabina tampoc. Odien en Sabina? No, me pareix un tio molt guai, sinó que senzillament jo no conec. De cop no he de dir m'agrada en Sabina perquè a molta gent li agrada en Sabina, que és aquesta tonteria. I tens la sensació, que potser me direu paranoic, però crec que aquests artistes tenen la personalitat segrestada pels poders del capital. És a dir, se mostren genèrics en gustos maximalistes per no perdre un sol client. Perquè nosaltres som simplement clients per ells que volen que m'ho gastem els quartos en la seva música de qualitat tècnica i artística, però buida absolutament d'ànima. I amb això em fa pensar que tenim una putíssima vergonya d'artistes, que no deixen de ser fills del seu temps de merda i depressió i temps de vendre's i buidar-se per acumular capital. I me direu, però sí que aquesta gent canta bé, fan coses tècniques molt impressionants. Sí, clar, sí, no ho negarem, són molt bons. Però noteu que tècnica i qualitat no és el mateix. Falta alguna cosa més. L'art és una forma d'entendre l'existència i transmetre emocions a través de la tècnica. I tot això, possiblement ho dic, o estic tan sensible amb aquest tema perquè no sé quan s'emetrà aquest capítol, però avui ha mort en Roberto Iniesta i ahir va morir en Jorge Ilegal, de los Ilegales. I entenc que gent puntual i no cada dia pot néixer un Robe ni un Jorge Ilegal, però no veus que ells eren artistes que no se preocupaven constantment de la seva imatge. Fins i tot agafen coses en contra de la seva imatge. Basta veure entrevista d'en Robe que fa un esforç constant per no caure bé, perquè ell volia que només se prestés atenció en el seu art. I si mireu la discografia, treu un disc, i després un altre, i de cop dona 180 graus a la seva carrera i treu un disc que no s'apareix per res a l'anterior, perquè li importava un pito el que opinessin els altres. Ell era un artista complet i volia apuntar cap a una manera. Era el contrari, un llagapacul. Era el contrari al que hem parlat abans d'aquesta persona que se diu artista que publica en els diaris llepant el cul a tot Déu. Era exactament el contrari. I per això vull recuperar dues reflexions. Una que m'ho va fer en Jorge Ilegal, poc abans de morir, i una altra que va fer en Robe al llarg de la seva vida. En Jorge Ilegal reivindicava la necessitat de tenir enemics, però no enemics qualsevols. No s'ha de tenir enemics comuns, ni veïnats, ni company de feina. Això només és gent que molesta. Ell deia que s'ha de cercar enemics poderosos, que s'ha de tenir enemics de categoria, perquè un val tant com val el seu enemic, o com malvat és el seu enemic. I s'ha de lluitar per tombar-los. Però és una feina que te pot dur tota la vida i fins i tot pots fracassar, perquè els amics que són realment grans i són realment importants, enemics de la humanitat, són amics que malauradament a vegades no perden mai i morirem abans nosaltres que ells o les seves idees. Però això és el que s'ha d'aspirar. I l'altra reflexió que va fer en Roberto Iniesta al llarg de la seva vida, que és molt més senzilla, és que bàsicament han d'estar més oberts a enviar la gent a prendre pel cul. En Jordi Martí va fer aquestes dues coses que donen aquests dos grans rockeros. Primer, va saber enviar a prendre pel cul de forma elegant. Va ser el tipus que va dir no en Joan Marc, que va dir no a l'Església Catòlica, un tipus que tenia conviccions. Ell de forma més elegant, escrivia moltes més paraules, però bàsicament era un no, fins aquí. Jo estic en contra d'aquestes polítiques, estic en contra d'aquests pensaments i se posava de cara. Llavors, el pensament de Roberto Iniesta, ir-nos a tomar por culo. I la segona cosa, se va triar un gran enemic. El tipus hagués pogut triar qualsevol persona, hagués pogut atacar en els petits, hagués pogut atacar en el mitjà, va atacar en Joan Marc, va atacar la persona més poderosa de Balears. No se podia sacar un enemic més gran. I això també l'honra ell com a persona, perquè hi ha moltes persones que tens la sensació que cerquen enemics petits per poder-los trepitjar molt ràpid i sentir-se victoriosos. En Joan Martí no va fer això. Va triar la persona que sabia que no guanyaria, perquè en Jordi sabia que no guanyaria els pols en Joan Marc, i així tot, per la seva convicció, va decidir fer-ho. I això és, a mi pareix com a mínim admirable. Una forma de saber com és qualcú que acabeu de conèixer és demanar-li qui són els teus enemics. Perquè si te diu que els seus enemics són els immigrants que li roben la feina, ja sabeu quin tipus de persona és. Si una persona vos diu que és en Jeff Bezos, ja sabeu que està trabucat, però pot ser dels vostres, o almenys dels meus. I fins aquí el programa d'avui. Crec que s'ha notat que he disfrutat moltíssim de preparar-lo i espero que us hagi semblat mínimament interessant. Això sí, me sap greu dir-vos que això és el darrer capítol d'Un homo tot sol. De moment.
Com us podeu imaginar, un podcast com aquest que aposta per l'entreteniment diferent, en català de Mallorca, i sense pèls a la llengua no és benvingut per tothom, però tampoc us preocupa, no fem això perquè li agradi a tothom, només volem que sigui que li agradi de veres. Si vos ve de gust veure una segona temporada, només vos demanaré que me tireu un petit cable, recomaneu-vos als vostres amics, doneu like, compartiu i aquestes coses que se demanen i se fan. I si ja sou super fans i me voleu fer un favor, el que podeu fer és posar els capítols en bucle, encara que li tregueu el so. Sí, tregueu el so perquè us tornareu locos, perquè així menys aconseguim trampenjar l'algoritme i se pensen que ho està petant i ho recomana a més gent. Ara sí, moltes gràcies a tots, això és Un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui me podeu dir el vostre podcaster preferit. Bordeix en la cançó que tothom esperava, possiblement la cançó més censurada de Mallorca, la cançó d'en Josep Baltòs. De casa guerra, no hi ha sang freda, amb l'educació no s'hi juga, no som marionetes. I important, que això m'ho deixava. Aquest podcast ha estat possible gràcies al suport de l'Institut d'Indústries Culturals de les Illes Balears. Som el que serem, lluitarem des de l'ombra encara que vos faltem. L'estàtua del rei Jaume, més cosió que planta, però mira-lo ostentant d'ignorant com vosaltres, amb manis en camis espanyoles, pancartes sobre la llibertat d'expressió. No m'enquadra, no m'encaixa, si Espanya calla, qui la veu alça o no. Vos queixeu per pintades amb faltes ortogràfiques, però no d'aquesta falsa democràtica. Monàrquica és la vostra ideologia, no voleu el català, però sí aquesta porqueria. Retallades a la llengua, pues arribarem a la 9 del teu coi, cabró. Com a dos al Palau del Borbó, Kalashnikov ocupant mar i vent i el donem a la població. Qui és qui paga? Qui és qui m'entén? Si nosaltres que nosaltres el suor i sofriment mos costa arribar a final de mes, perquè d'esperes desgraciat d'encan surt innocent. No ho entenc, que és que putes passa, com volen que escoles tinc català o castellà. Són pares actuals enganyats per la massa i traten de radicals a qui lluita per la causa. Pausa, que tot s'acaba. Vola l'extinció del mallorquí, no se miren gaire. Es talla la meva consciència i si toca el que faig i tal, li rebassaré l'arteri. Jo li rebassaré l'arteri i tot el que faig falta.